Les obres per construir la futura plaça de les Glòries no només afecten la redistribució del trànsit i la circulació dels vianants. Al centre de la plaça hi ha 236 alzines que formen un petit bosquet i que queden just al mig de la zona on s'ha d'actuar. Per conservar-les, doncs, s'hauran de trasplantar, i això és el que han començat a fer tècnics a l'Ajuntament. Una tasca laboriosa que s'ha de fer amb molt de compte per no malmetre unes alzines que tenen 30 anys, tants com l'antiga plaça que es va construir arran de les Olimpíades del 92. Per trasplantar-les, el primer que cal fer és podar-les per evitar que l'arbre creixi més. Després cal una grua de gran tonatge per procedir a arrencar-les de terra, no sense abans haver previst un pa de terra de com a mínim dues vegades la circumferència del tronc, i és en aquesta terra on viuran les alzines en un viver provisional a tocar de la Diagonal, a l'anomenat Camp de Blat. Es porten a un lloc provisional, s'envolten en un material que es diu AirPod, que és una mena de faixa on aquest arbre pot continuar vivint fins que finalment es tornin a posar dins de la futura anella de Glòries. Amb la vocació de donar a les obres de la plaça un tractament mediambiental adequat, també es reciclen els materials procedents de l'enderroc de l'anella viària. La immensa majoria dels 45.000 metres cúbics de sauló i els prop de 18.000 de formigó que es calcula que genera com a residu aquesta gran obra es reaprofitaran per anivellar la zona dels antics encants. I una part dels residus que s'han generat ja han servit per reomplir el desnivell que existia a l'alçada del carrer de Muntaner en l'obra que s'està fent a la ronda de General Mitre.